Els polls responen a les necessitats reals dels ciutadans perquè és el resultat del contacte directe del nostre president i de tot el seu equip de govern en cada un dels alcaldes de la nostra província, en cada un dels governs municipals, els seus ajuntaments i, com deia, els seus alcaldes. Escoltem les peticions dels alcaldes dels 135 municipis de la província tots els dies i no tan sols cada dos anys com algú proposava. Per això els plans provincials tenen i com, se converteixen en un resum del conjunt de peticions, del conjunt de necessitats que els nostres alcaldes li han transmetit directament al nostre president.